Josep Esquira, bon dia. Bon dia. Estem aquí a Barcelona. Doncs el dia pot ser històric, ho sabrem aquesta nit. Aquesta nit, sí. Perquè és el dia de la votació oficial després del 155. Doncs tu ets, en francès, assessor? Bueno, apoderat. I d'Esquerra Republicana, un partit històric, el del Francesc Macià, doncs cal dir que... I doncs, per què és aquí avui? Avui hem vingut a controlar una mica l'assumpte perquè ens temíem que podia haver una mica d'alguna trampeta per part del poder establert, no? Bonjour. Bonjour, Fabien Palin, traducteur. Traducteur de fortune. Ouais. Il est venu ici simplement pour contrôler, comme tous les autres apoderats, donc c'est-à-dire les assesseurs des bureaux de vote, pour contrôler comment ça se passait, qu'il n'y ait pas d'irrégularité, parce qu'il y avait quelques suspicions par rapport à ce vote. En tout cas, depuis le bloc souverainiste. Doncs Esquerra Republicana, sobiranista català, perquè pot ser sobiranista espanyol també, però per què? Tu ets per l'independència? Jo sí, jo particularment sí. Quina raó? I Esquerra en principi també. A França diguem que perquè els rics paguen pas a els pobres, és això o una altra raó? No és només això, no és només això. Són molts greuges durant molts anys. No només és l'assumpte fiscal, de balances fiscals. Això és el que es volen presentar, però són molts greuges que són molts greuges històrics. Donc non, c'est pas simplement pour le déficit fiscal, les agressions sont multiples et donc les raisons de son indépendantisme sont multiples. Simplement. Des de quan has devingut independentista? Des de nen o...? Nosaltres a casa des de fa molts anys que som independentistes. No et sabria dir... A casa ja es vivia un clima així bastant, encara que no declaradament, però sí que sempre s'ha votat a partits sobiranistes i d'això, ja per familiarment. Dans sa famille, du coup, ça a toujours été le cas. Ils ont toujours voté à des partis souverainistes. Voilà, depuis toujours. Si havia pas hagut aquesta violència al dia del referèndum, s'hauria pogut arreglar de manera tranquil·la, és a dir, més autonomia com a l'Estatut de 2006, o tu volies ja independència? No, jo suposo que s'hagués pogut arreglar, però no és només això, sinó que l'Estat no ha parlat mai amb els sobiranistes. Sempre ens han anat a la contra. Nosaltres tenim un estat a la contra i això s'ha mantingut i sembla que es vol mantenir. Lui, ce qu'il dénonce, c'est le fait que l'État n'a jamais voulu parler avec les souverainistes. Donc, quelle que soit la nature du vote, le 1er octobre ou autre, il n'y a pas de dialogue possible selon lui. Donc, què penses que es passarà? Anem a fer com si la soberanitat havia guanyat i doncs com estarà el paradís comunista com paradís comunista? El paradís no serà fàcil d'aconseguir. No? Penso que ho tenim tan complicat com fa 2 mesos o com fa un mes. L'únic que hem d'aguantar i guanyar, perquè si no serem escombrats, realment. Alors, il faut gagner à tout prix, selon lui, sinon ils seront balayés. Ça, c'est les mots. Donc, ce vote est important pour ça, pour gagner à tout prix, donc ça veut dire les forces souverainistes, sinon ils seront balayés, sous-entendu, par l'État espagnol. Última qüestió, doncs l'Unió Europea i els catalans eren fan anticament i ara, què penses de la Comissió Europea? No, suposo que nosaltres pensàvem que la Comissió Europea ens donaria una mica, o per almenys, però s'ha alineat tant amb l'estat espanyol que em penso que hem perdut la fe completament amb això. No vol dir això que no siguem nosaltres europeistes. Ils sont toujours européistes, mais ils ont perdu la foi qu'il puisse y avoir un support ou une médiation, puisqu'ils ont bien vu que l'Union européenne, donc selon ces termes, s'est mis complètement du côté de l'État espagnol. Moltes gràcies.